l'espai del reflexionador, amb Santi Requesens. Un minut i escaig i arribarem a 11:15 del matí. I sí, l'espai del reflexionador, evidentment, nova temporada, i per nosaltres tot un plaer i un luxe comptar amb aquest col·laborador tan especial que té la virtut de fer pensar, de fer reflexionar, de fer cavilar, de fer barrinar les nostres ments, els nostres cervells. És ell, el Santi Requesens, pagès, llicenciat en Direcció d'Empreses per la Universitat de Saint Peters de Nova York i virtuós d'explicar el que pot semblar profundament complicat amb una senzillesa espaterrant. Molt bon dia, Santi, i benvingut a la 8ª de la República Samboiana. Què tal, amics meus, com esteu? Com ha anat a l'estiu? Bé, molt bé, gràcies a Déu. No m'he ficat en cap embolic. I amb els que m'he ficat me n'he pogut sortir. Molt bé, doncs no, ja està bé, ja està bé. Et dic la veritat, teníem moltes ganes, home, de veure tothom, de retrobar-nos Sí, home. amb els companys i amics, però doncs escolta'm, l'espai del reflexionador que tanta falta ens fa, t'ho dic seriosament. Sí, jo també tenia moltes ganes de trobar-me amb vosaltres i amb tots els que esteu a l'altra banda d'aquest micròfon, que sou l'ànima d'aquest programa, de fet. Trobaves a faltar el micròfon, Trobava a faltar la gent que no conec però que sé que m'escolta. Sí, i això és el I és bonic, això és bonic. Sí, sí. El més maco de la ràdio és que dius, sé que m'estan escoltant, sé que estem a distància molt i molt curta amb la gent, no els veig, però els percebo. Els percebo, exacte. Molt bé, Santi, ja que encetem la nova temporada també del reflexionador, per tant, començarem a escalfar els motors per tot el que ens vindrà. I tant. I que de ben segur que serà molt interessant, com ens tens acostumats, ja que ho fem d'aquesta manera. He de dir, i ho recordo, que just abans de marxar de vacances, que et vaig demanar que a l'hora de tornar al setembre volia que, ens sorprenguessis, que ja ho fas sovint. Les patates calentes. Sí, però fins i tot jo vaig dir, ja m'explicaràs quines són les patates calentes, però per obrir aquest curs, jo et vaig demanar, no m'avancis de què parlarem, què ens explicaràs, què ens faràs reflexionar, perquè així serà una manera més, com t'ho podria dir jo, més simpàtica de començar la temporada. Per tant, he de dir que, sincerament, i us ho dic molt seriosament, és la veritat, no sé de què va avui el reflexionador. Santi, a partir d'aquests moments, tret de sortida. Bueno. Fent un rapidíssim abans, vam parlar de que, a veure, patates calentes n'hi haurà moltes. Però jo albirava, a veure, jo tampoc tinc una bola de vidre i procuro allunyar-me de l'excés d'opiniòlogos, xarlatanòlogos i cantamañanòlogos que volten per aquí, que senten càtedra sense tindre ni idea. Jo procuro ser prudent i només anuncio el que crec que pot passar. A veure, 2 patates calentes que vaig anunciar abans de l'estiu és què passarà amb l'economia mundial quan a Centre Europa comenci a fer fresca, pel tema del gas. Sí, senyor. Una altra cosa amb la que... Això fa por. Una altra cosa amb la que ningú hi pensa, però que també pot ser una patata calenta bestial, és això passarà de cara al novembre i en parlarem. Què passarà quan el Tribunal de Luxemburgo dictamini sentència sobre el president Puigdemont? Que això ningú hi cau, però si dictaminen el que s'ha de dictaminar, o el que jo crec que dictaminaran, Déu-n'hi-do. Però bueno, d'això ja en parlarem. Aquestes noves esmenes que han trobat també els advocats i que amb declaracions i amb informes s'han de retocar perquè podrien, per culpa de la traducció, explicar les coses de manera esbiaixada o diferent. Per això dic, a veure, que ara ningú hi pensa, però ja veurem què passa amb això, perquè, en fi, ja veurem. Correcte, ja arribarà. Mira, em vas demanar que et sorprengués. Sí, és veritat. Vale, doncs hem parlat altres vegades en aquest programa del que és l'efecte papallona, que és literalment de que una papallona lateix a Califòrnia i provoca un terratrèmol al Japó. Sí, l'efecte dominó. Què vol dir això? Doncs de que coses que a priori sembla que no tenen cap mena de relació i acaben tenint una relació amb el temps, una relació directíssima. Doncs
La meva reflexió és que el malparit d'en Putin, d'en Vladimir Putin, Sense servir un adjectiu... perquè siguem francs, a veure, això no és un insult, és una obvietat, és un malparit. t'entenc. I disculpeu-me el llenguatge, però de com el malparit d'en Vladimir Putin pot acabar sent un benefactor per la humanitat. Un moment. Tirem enrere. Torni un altre cop perquè... Temps mort. T'havia demanat que em sorprenguessis, però no que em deixessis, diguéssim, amb la boca oberta, que ara la tinc que tancar, perquè la tinc que tancar manualment, perquè si no... A veure, torni un altre cop. Aquest és el titular. El titular, de com un malparit com el Vladimir Putin, sense ell pretendre-ho, acabarà sent un benefactor per la humanitat. I ja t'avanço que les vacances no me les he passat fumant coses rares en una comuna naturista. El que dic és de forma molt racional. No em fe que tu aquestes coses no em fas. Escolta'm, deixa-ho anar, sisplau, no ens facis patir més. Molt bé, mira. Si repassem una miqueta la història, veiem que si avui dia tenim balenes, no és perquè al segle XIX i començaments del XX algú li va donar per l'ecologia i salvem les balenes, no sé què, que no sé, que són molt maques allà. No. Senzillament perquè n'hi havia tan poques que l'oli de balena que es feia servir per un munt de coses va arribar a ser tan car que van haver de buscar un substitut perquè no els va quedar més remei. Van dir, no surt a compte aquestes maniobres tan espectaculars i que necessiten de tants recursos. Exacte. I després no ens ho compren. I després va resultar que van trobar un líquid pastós i negre que sortia de la terra, que en deien petroli, i van descobrir que allò també lubricava molt bé les coses a un cost molt inferior que l'oli de balena. Per tant, una mica sí que podríem dir que gràcies a això encara n'hi ha alguna. Cada vegada n'hi ha més, gràcies a Déu. Sí, però ja m'entens. Després també, si avui en dia el canvi climàtic o el calentament global l'hem pogut, entre cometes, controlar fins ara, no és perquè als anys 50 o 60 i 70 van sortir una colla d'ecologistes a dir, ostres, no, respirem aire pur, visca la natura. No. Va ser perquè una colla de jeques àrabes van dir, vosaltres heu atacat Israel, us pugem el preu del petroli un 500% d'un dia per un altre. D'un dia per un altre. Què va fer això? Doncs que, clar, la tecnologia per fer cotxes molt més eficients ja existia, però no hi havia l'incentiu. Clar, quan tots aquests senyors amb turbant van agafar... És que funcionin així... Sí, perquè ens hem de complicar. O sigui, la dificultat és, diguem-ne, el motor del canvi i el progrés. Què va passar? Doncs els japonesos de seguida es van posar les piles, van començar a treure cotxes tremendament eficients, els americans i els europeus van haver de seguir l'estela perquè si no, no venien cap cotxe, perquè la gasolina valia 5 vegades més, i gràcies a això, avui dia, que sí, que els cotxes contaminen i tot això, però penses el que gasta un cotxe avui dia del que gastava als anys 70? Evidentment s'ha avançat. I és que s'ha avançat una autèntica salvatjada. Ara ja estic començant a sospitar per on va la cosa. I comences a sospitar, O sigui... Vale, però ara te'n dones compte que no m'he fumat cap cosa rara al fer aquesta afirmació. Ni molt menys. Aquí sí que podríem dir que de vegades és donar-li la volta a la situació. L'efecte... El que avui és un problema es pot convertir en una cosa positiva en un futur. Literalment, el Putin està obligant a la Unió Europea i els Estats Units no ho sé perquè aquests, com que tenen molt petroli, aquests van per un altre, però el Putin està obligant a la Unió Europea a posar-se les piles en tecnologies que ja existien, però que no hi havia prou incentiu per posar-les en marxa de veritat perquè l'alternativa encara era prou barata. I que no tan sols guanyaran protagonisme, sinó que s'acabaran, diguéssim, consolidant i empoderant. Aleshores, clar, només fa falta que aparegui un Putin dient Ucrània és meva i aquí mano jo i us tallo el gas i tot això perquè hagi saltat totes les alarmes i ara tothom corrents a aplicar tecnologies que, torno a repetir, ja existien. No s'han inventat d'un dia per un altre. Correcte. Però que feia falta l'incentiu. I l'incentiu, siguem francs, no està... L'incentiu és el preservar el medi ambient per molta gent, evidentment. Però siguem francs, a veure, l'ésser humà, l'economia busca benefici. L'incentiu de veritat ha estat que la matèria primera d'energia s'ha posat pels núvols i s'ha de buscar una alternativa més barata. O sigui, passar de l'oli de balena al querosè. Perquè el petroli, quan es va començar a fer servir, no era per fer anar cotxes perquè no s'havien inventat encara. Era per lubricar i per il·luminar, perquè destil·laven querosè d'allò.
Què et sembla el meu raonament? Doncs correctíssim i s'entén perfectament. Per tant, darrere de tot això, darrere de les maniobres del Putin, el que està a correcuita intentant ja doncs, consolidar-se és la tecnologia, en aquest cas, o elèctrica, o el combustible o l'energia que pot anar per hidrogen o pel que sigui. Exacte. Tens cases com la Toyota que està apostant més fins i tot per l'hidrogen que no pas per la Exacte. elèctrica. Això també és per alguna cosa. I d'aquí en vam parlar ja fa un temps, senyor. de que jo creia que, sense jo ser enginyer, que el futur era l'hidrogen, no l'electricitat. I després també una altra cosa que fa gràcia. Mira, Vinga. la meva iaia Sí. era molt sàvia. I sempre deia... Era l'àvia Requesens. No, l'àvia Ros. L'àvia Ros. Bueno, l'àvia Llauder. Venia per No, part de mare. no, l'àvia Ros, per part de mare, sí. L'àvia Ros, per I part sempre de ens deia, apagueu llums perquè la llum és un lladre a casa. Carai, quina frase. I escolta, Apagueu llums. que la llum és un lladre a casa. que la llum I l'altre és dia- una cosa maco. I l'altre dia veig a la Úrsula von der Leyen Sí. a Brussel·les, que des del faristol, amb unes paraules més tècniques, va venir a dir més o menys europeus, apagueu llums que la llum és un lladre a casa. I vaig pensar amb la iaia Dolors, i nostres noi, Això ja ho deia l'àvia Ros. què vull dir amb això? Tornem un altre cop amb un programa aquí que vam parlar sobre economia circular, que això d'apagar les llums i tot això que pot semblar tant de iaia del segle. A veure, el problema del capitalisme no és el consum, és l'excés de consum i el malbaratar recursos de forma estúpida. Per tant, trobo que el Putin estigui obligant els europeus a no malbaratar energia de forma tan ridícula. I doncs jo trobo que, escolta, és bo. Perquè em van parlar aquí de que vols salvar el planeta? Termostat de la calefacció de casa teva. Accelerador del teu cotxe. Vam parlar molt de lo que és conducció eficient. Que no vol dir anar més lent. Conduir eficientment i un munt de coses amb la nostra cistella de la compra diària que podem fer molt petites, que si ho fem 40 o 400 milions de gats poden canviar el món. Per això que, ves per on... És a dir, que el Putin acabarà accelerant el que és l'energia més neta i més sostenible. O provocant-ho. I d'aquí 40 o 50 anys diran, ostres, tot va començar amb un tio que era un malparit, siguem francs, però ves per on? Ves per on? Va ser el que va acabar forçant uns canvis que han millorat el planeta i la qualitat de vida de la gent. Déu-n'hi-do vist d'aquesta manera. Però tinc raó o potser tinc raó? A veure, fins al punt que els ecologistes li facin un monument, potser no. Home, a veure, tampoc. Potser no, però vaja, s'entén perfectament el teu raonament. Ha estat bona aquesta. No, clar, jo espero que a partir d'ara la revista més coneguda d'ecologia no sigui Natur Putin. Natur Putin. Bueno, amics meus, jo, així com amb economia, procuro fer servir dades i dic no certeses, però coses bastant. Amb això, jo faig reflexions. I aquesta reflexió, doncs, no és pas tan descabellada. Ja et dic jo que si les zones arsianes ho poguessin fer, em marcarien aquest moment en què tu has deixat en aquest titular. Això el temps que duri el Putin, perquè hi hem vist ara que fins fa 4 dies per dir guerra t'enviaven a Sibèria, i ara hi ha alguns alcaldes que ja públicament estan en contra d'ell, I quan un dictador perd la por del poble, perdre l'amor i el respecte pot seguir 20 anys més, però quan perd la por del poble, així que ojo què passarà amb aquest punt d'inflexió, Però ja en parlarem més endavant. En el seu moment tu ja vas deixar anar que en el moment que li comencin a fer el llit a casa seva té els dies comptats. Fer el llit no ho sé, però perdre-li la por. I ja hi ha alguns que li han començat a perdre la por. Ja veurem què passarà, ja veurem. Doncs escolta'm, Santi, extraordinari, fantàstic, i un titular, jo crec que molt ben raonat, difícil, al començament difícil d'entendre, però molt ben raonat i que sí que és una veritat com un temple. Fantàstic. Veritat no ho sé, però t'he deixat acollonit. Segur que sí. M'hi deixes sovint. Més que acollonit, jo et diria que gratament sorprès. Fantàstic. Gràcies, Santi Requesens, per fer-nos reflexionar cada setmana. Ja, per endavant, gràcies pel teu compromís el que resultarà aquesta 8ª ja de la República Samboiana. Crec que la teva tercera, no m'equivoco? O quarta. O quarta, ostres, escolta, que passa molt ràpid el temps, Sí, Déu-n'hi-do,
I no sé com ens ho fem, però nosaltres, tan joves com sempre, no? Sí, no. No veïm. I els amics oients no es cansen d'escoltar-me, tu. Deu ser per la temperatura que hi ha aquí dins a la peixera. Segurament. No sé com dir. Segurament. No sé, deu ser per això. Però vaja, el Santi, sí, elegant com sempre, puntual i amb un somriure d'orella a orella. Què més volem si el nostre reflexionador, a banda, és un tipus simpàtic? Moltes gràcies, estimat, que acabis de passar una setmana excel·lent i un bon cap de setmana, clar. I res, que t'esperem el proper dijous per més reflexions i més cosetes. Moltes gràcies, amics meus. No ens avançaràs res, oi? No. Vinga. No. Bona, Hem començat per la Puerta Grande. Sí, senyor, sí. No, ha quedat molt bé, tot. Però Molt maco. Però té sentit el que dic o no? Totalment, és per emmarcar. S'ha d'emmarcar. Sí.